Shalom, hem arribat a la Perashat Vayetze i en aquesta Perashà el nostre patriarca Jacob fuig de la persecució del seu germà Esaf i va a buscar esposa a Haran. Pel camí s'atura a un turó i fa nit. I té un somni impressionant, té un somni increïble. Somia de manera vívida, de manera impactant, com àngels ascendeixen i descendeixen d'una escala que se li plantifica a davant de Jacob. Quan es desvetlla el dia següent d'aquest somni, es diu a ell mateix: quin lloc tan terrible, quin lloc tan impressionant. Detecta que aquell lloc és especial i li fa una prometença al Creador i li diu: si em dones aliment per menjar i vestimenta per cobrir-me del fred i èxit de la missió que ara emprenc a Haran, et construiré un monument impressionant aquí, en aquest lloc. Uns segles més tard, els descendents de Jacob, en aquell turó, que és el turó de Morià, hi construeixen un edifici monumental, un edifici transcendental, el Temple de Jerusalem. En aquest temple, el poble jueu hi farà les ofrenes i hi farà les oracions que faran descendir l'abundància material i espiritual al món. Aquesta és la funció específica del poble jueu. Les nacions, per la seva banda, hauran d'edificar materialment el món material per embellir-lo i per enriquir-lo. Aquesta és la simbiosi que es va reproduir a l'època que el temple estava erigit i l'hem de reproduir novament amb la reconstrucció del tercer temple per fer honor a la prometença del nostre patriarca Jacob. Que sigui aviat i en els nostres dies. Amén. Shalom.